Em dic Sandra, soc mare de dos criatures, activista LGTB per circumstàncies de la vida. Soc una persona molt compromesa amb les causes que considero justes i hiperactiva i molt curiosa. Doncs bé, el meu activisme ve perquè tinc una criatura que flueix en gènere i això em va portar doncs, a haver de buscar recolzament amb associacions com Amgil, Transfamília, a formar-me, a anar a diferents cursos, tallers, congressos i tal sobre el tema i veient una mica la necessitat que a la nostra ciutat hi havia de que hi hagués un recolzament a la comunitat LGTB i a les seves famílies, doncs, al marge de l'experiència personal, doncs amb altra gent vam decidir muntar l'associació Colors de Ponent. Quan tenia 5 anys ens vam trobar amb una situació de patiment a l'escola. De més petit, amb 3-4 anys, es vestia de princesa o amb el vestit de faralaes a l'escola i superfeliç i molt bé. Però amb 5 anys va començar a tastar el que és que no complia amb les expectatives de gènere i que altres criatures de la seva mateixa edat doncs, li diguessin coses, no? I el feien sentir molt malament. Llavors, a partir d'aquí, nosaltres va ser quan vam buscar el recolzament i sempre n'hem parlat molt obertament. Recordo que amb 6 anys encara no, ens preguntava... Perquè quan era més petit teníem molt clar que volia ser una nena, tal com ens ho deia. Després, amb el temps, veiem que ell va reflexionant i dona toms, és un procés llarg, vull dir que tampoc ho té ben bé clar. I sempre n'hem parlat molt obertament. I recordo per això, amb 6 anys encara no, que em preguntava i si decideixo donar el pas, com ho farem? I llavors nosaltres el que vam fer va ser obrir-li tot un ventall de possibilitats. Vam dir, bueno, doncs, si arriba el moment, d'entrada has de saber que serà algo que decidiràs tu. El quan, quan et vegis preparat, quan tu vulguis donar aquest pas, ho faràs tu. Després, si tu vols ser o ets una nena, no, i vols fer aquest trànsit, doncs en el moment que tu decideixes, doncs comprarem roba, si et vols deixar créixer el cabell, te'l deixaràs, vull dir, tindràs aquesta aparença. A mesura que vagis creixent, si vols que el teu cos sigui més femení, doncs hi ha uns tractaments mèdics que faran que el teu cos sigui més femení. Que a més vols acabar de fer, bueno, evidentment explicant-li a un nen de 6 anys, no? Que hi hagi més modificacions corporals a nivell de genitalitat, pits, etc., doncs llavors hi ha una sèrie d'intervencions quirúrgiques. I si el dia de demà tu ara et sents així, però més endavant no tens aquest sentiment, i et quedes com estàs i ja està, independentment de si t'agraden nens o nens, el que sigui, és a dir, tot estarà bé. D'opcions n'hi ha moltes, de camins n'hi ha molts, tu has de trobar el teu i tots estan bé. Llavors, clar, amb 6 anys és una criatura que veus que maduren molt ràpid, que es plantegen coses que altres criatures no es plantegen per a res i que, bueno, va fent el seu procés perquè hi dona molts toms. És veritat que els nens del seu voltant aquesta informació directament no la reben, però el millor que pot passar és que tinguin una criatura com el meu fill allà, perquè ell en parla obertament i les seves amigues ho saben. Des dels 3 anys, amb altres infants també n'ha parlat, ha parlat com se sentia. Això provoca que els mateixos nens i nenes es qüestionin una sèrie de coses. De fet, recordo una amiga, una mare d'un amic del meu fill, que un dia m'ha explicat, ostres, avui m'he trobat el meu fill despullat davant del mirall mirant-se. I li he preguntat, què fas? Diu, no, diu, és que m'ha dit el meu amic que vols una nena. Però això és possible, mama, i ell no mirant-se al mirall. No? Llavors, clar, la mare, és a dir... fan una feina molt gran de sensibilització cap als altres infants, però que també acaba arribant cap a les famílies, no?
aquest any i mig que encara, bueno, encara no és un any i mig, són 17 mesos, espectacular. O sigui, com a voluntària, una satisfacció personal increïble, perquè en un moment donat, és a dir, quan nosaltres necessitàvem ajuda aquí a Lleida no vam trobar ningú que ens la facilités, el fet de ara trobar, reconèixer altres persones en la mateixa situació que nosaltres o amb fills més grans o persones LGTBI a l'adolescència que estan passant realment malament o gent adulta que està sortint de l'armari després d'haver portat tota una vida heterosexual, el fet de poder estar allà, de que sàpiguen que hi ha algú que els acull, que els atén, que els escolte i veure els canvis que fan, bueno, o sigui, la satisfacció personal és increïble. I com a entitat, jo no sé, és a dir, no sé què està passant, no sé què és el que estem fent, però alguna cosa devem estar fent bé perquè, bueno, Colors de Ponent ara mateix té una repercussió molt gran i, de fet, gent de fora, de més enllà de Lleida, ens estan dient que ens consideren com una entitat referent a l'hora de plantejar-se muntar altres entitats, no? De fet, tot això... Puh, és que no podem parlar, De fet, tot això és perquè el dia de demà es troben un món que fins ara no hi havia. D'acord? I, evidentment, amb 10 anys no el podrem canviar, però haurem pogut incidir una mica en canviar aquesta realitat, no? En canviar, en aquest cas, l'entorn de Lleida perquè siguin més respectuós i més amable amb les persones del col·lectiu. Això per una banda. I per una altra, jo em sento la persona més afortunada del món per estar on soc ara. I no pel fet de ser presidenta, sinó pel fet d'estar envoltada de persones del col·lectiu LGTBIQ. Perquè m'han obert una realitat que jo desconeixia completament. I coneixent-les, que a més és que me'ls estimo molt a tots, vull dir, a tots i a totes, jo penso en els meus fills i el que penso és tant de bo el dia de demà, quan siguin grans, siguin com vosaltres. Jo crec que és el millor regal, tant per ells com per mi.